Hem de reduir les relacions abusives i això vol dir que com a govern de Barcelona hem de posar les eines i pensem que aquesta és una mesura més que avança a trobar aliats necessaris per avançar en aquesta lluita i per erradicar les violències sexuals. Aquest és un protocol pioner perquè està parlant des de la prevenció fins a l'atenció i per tant té tres eixos. Anem a prevenir, anem a detectar i anem a fer atenció, o anem a reaccionar quan es dona un cas com aquest. I per tant, el protocol el que fa és establir indicacions clares sobre com actuar, què fer en cas de produir-se un assetjament, una agressió sexual a l'interior dels espais d'oci nocturn.